mañana aquí en Palma de Mallorca. Tapes i cervesa com a recompensa amb un únic requisit, córrer 5 quilòmetres. N'hi ha que pensaran que no fa falta tant d'esforç per dinar o beure, però aquells que hi han participat diuen que després de fer esport, el menjar i la beguda cauen molt millor. Una o dos cervezas con moderación y acompañado de alguna tapa, la cerveza justo después de un esfuerzo físico prolongado, como montar en bicicleta, una Nordic Walking, correr, o incluso ir al gimnasio, jugar un partido de fútbol con los amigos, una o dos cervezas en función del peso corporal hidrata correctamente. Tot esgotat per participar en aquesta primera edició d'una cursa ja molt coneguda a la resta d'Espanya i que s'ha celebrat avui al Parc de Sarriera. Però abans de començar toca escalfament a càrrec d'un expert en aeròbic. No, ha estat molt divertit, molt divertit. S'encalentiment des principis, super divertit. Entrat en calor i el circuit xulo, m'ha agradat molt. Jo pensava en cerveza quan corria. Jo corria ràpid, en plan, quiero llegar ya porque tengo mucha sed, pero bien. Que jo he visto el anuncio y pensé, leí mal, cerveza y carrera, no carrera y cerveza. És el tercer any que se celebra aquesta peculiar carrera que es va iniciar el 2012 a la Corunya. En total s'han fet 19 carreres per tot l'estat i la capital mallorquina ha estat elegida pels vots dels usuaris per celebrar-hi la darrera edició d'aquesta cursa marrada de cervesa.